Adéu, Bridget. Que vagi bé, Mel. Adéu, Baldwin. Fins després, Chloe. Max, fins a la nit. No us heu preguntat mai què pensen les vostres mascotes? Oh, la trobo a faltar molt. Ha tornat! Em deixava el mòbil. Oh, la trobo a faltar molt. De què parlen? Hola, com va això? Enchanté. I què fan quan nosaltres no hi som? Tens plans per avui? Aquest és el pla, ben detallat. Aquí. Pam! Pam! A aquesta bola de burra li falta un cargol. Max, et presento el Duc. Serà el teu germà. Chloe, tinc un problema molt greu. Sóc la teva amiga i una amiga no et pot enganyar. No m'importeu ni tu ni els teus problemes. Aquest és el meu pis, ara, i el meu ja és nou. Oh, Duc, la Katie s'enfadarà molt quan vegi això. Es posarà feta una fúria. Només és un gerro. Només un gerro, tu creus? Oh, sí que em sap greu. Max, qui és el teu company de pis? Se n'anirà d'aquí molt poc. Bé, Max. Apa, adéu. Què coi passa aquí? Ostres, què t'ha passat a tu? Esperin! En Max ha desaparegut? On és en Max? No... Digue-m'ho! Ajuda'm! No el miris a ell! Mira'm a mi! Au! Toquem el dos d'aquí! Ostres, com si no haguéssiu vist res, d'acord? Trobaré el vostre amic. Què, avi, com estàs? Paralític! Genial! Condueixes com un animal! Em sento un heroi! Estic xoc, però faig goig! Faig goig! Mascotes. Porta't bé, Leonard.